Vale. Continuamos. El punto número 2 dice acta de las sesiones anteriores del 26 de març del 2019, la número 4 a la número 5, hasta el 1 de abril del 2019. Vale, acta de sesión anterior. Bé, això és entonces la aprobació de les actes, que n'hi ha dos entonces. Vale, alguna cosa sobre les actes? No? S'aprova per unanimitat. Control de l'actuació dels governs, dels òrgans de governs. Tenim el decret d'alcaldia número 345 fins al 514 i conjuntament tractarem també les actes de junta de govern local de la 11 a la 15. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, de l'acte 14, el punt 2.3, que és sobre el decret 527, és subministre de material d'obra i de pintura per a l'Ajuntament de Silla. I la pregunta és que van a pintar en tot el poble 128.000 euros en pintura. Vull dir, ja he vist que s'està pintant tots els vials, però 128.000 euros per ells. Mare meva. Ara no se ho explicarà a tot el vell, va quedar impoluta. No sé si el millor els diners se podien gastar en altres coses. Gràcies, és l'única que tinc de preguntar. De contractes. Sí, senyor regidor, per favor. Sí, senyor alcalde. Vostè està parlant de l'import de tota la licitació. La licitació està composta per diferents lots. Està pintura, està material d'obra, i cada un d'ells té el seu import i té el seu desglosse, i aquest desglosse està fet teòricament davant dels consums que s'ha fet en els últims anys. O sigui, està teòricament en aquesta previsió d'aquest servei. Val? Sí, sí, si ho veig, 128.000 i 77.000 en pintura. Sol és pintura 77.000. Sí, és, bueno, perdone, vaig apuntillar un poquet a sonar la llei de contractes. El que te diu és que vostè no pot anar comprant-ho a poc a poc, sinó que ha de fer una previsió de lo que vostè va gastar a l'any i després trau-ho a licitació. Per tant, els tècnics, no nosaltres, trauen el que s'ha gastat durant els últims anys i és el que vostè ha dit. El poble té 25 quilòmetres quadrats. La pintura està ahí, les factures estan ahí. No crec que ningú se l'emporta a casa. ¿Vale? Senyor Navarro? No. Senyor Simeón? No. Vale. Sí, senyor Andrés, vol vostè fer alguna pregunta? Vale, doncs seguim, continuem. Donar compte de decret i liquidació exercici 2018. Senyora interventora. Vols tu després parlar o alguna cosa? Sí. Vale. Pues se da cuenta el decreto 510/2019 de 29 de marzo de la alcaldía que aprueba la liquidación del presupuesto 2018, que sus magnitudes más importantes son las que se han dado a conocer y que resumidamente son las siguientes. Del Ayuntamiento de Silla, en resultado presupuestario ajustado de 1.835.874,88. Del organismo autónomo, un resultado presupuestario ajustado de 17.361,10.
Respecto al remanente de tesorería del Ayuntamiento de Silla, 845.319,49. Me refiero al remanente de tesorería para gastos generales. Y del organismo autónomo, 118.091,88. A dicho decreto se acompañan dos informes. El primero de ellos es el que sobre la propia liquidación y que del que se interesa significar la regulación del destino de ese remanente de tesorería para gastos generales, que en términos consolidados es de 963.411,37. Y que, de acuerdo con la disposición adicional sexta de la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, cumpliendo los requisitos que la propia disposición establece, se podrá destinar, en primer lugar, a financiar las operaciones pendientes de aplicar contenidas en la 413 y los pagos pendientes de aplicar, tanto del Ayuntamiento como del Conservatorio. Y, a continuación, puesto que el Ayuntamiento en la liquidación hemos cumplido por vez primera el periodo medio de pago por debajo de los 30 días, es posible destinarlo a inversiones finalmente sostenibles, de acuerdo con las propias limitaciones que se establecen para dichas inversiones y, sobre todo, con la limitación del superávit previsto para el cierre del ejercicio 2019, por lo que, en el momento que se planteen, si es que se plantean, porque eso es opcional. En todo caso, si no se destina a IFS, se deberá amortizar deuda, porque el Ayuntamiento todavía tiene una deuda viva de 6.802.809,89. Ahora mismo hay una previsión del primer trimestre, que se ha rendido esta mañana al Ministerio, de una necesidad de financiación como consecuencia de la incorporación de remanentes y, por tanto, ahora mismo no se pueden plantear IFS. Habrá que ir viendo la evolución de esa previsión conforme nos vayamos acercando al último trimestre del ejercicio para poder ver si el Ayuntamiento puede contar con esa capacidad de financiación que le permitiría por ese importe plantearse un IFS y, si no, pues como muy tardar en octubre, plantear la amortización anticipada de la deuda. La adenda que se os ha pasado ahora simplemente es porque en ese importe de las OPAs, que estaba previsto inicialmente 303.000, hemos hecho, en primer lugar, una detracción de esas OPAs que estaban financiadas en los créditos iniciales del presupuesto 2019, esos 77.000, y también se nos habían colado 5.400 euros, que tienen financiación afectada. Se tratan de cinco facturas que aparecen con esa referencia en el informe, con un importe total de 5.409,82, que al tener financiación afectada, o sea, se subvencionan, pues se incorpora el remanente afectado y, por tanto, no es necesario financiarlas con el remanente de tesorería para gastos generales. Por lo tanto, esos 500.000 euros aproximadamente, 590.000, que inicialmente estaban previstos para que se puedan destinar a IFS, pues ahora son 603.083,13 euros. Esa es la adenda que se ha establecido con fecha de hoy en el informe de la liquidación. El otro informe es el informe que evalúa la estabilidad presupuestaria, la regla de gasto y la límite de deuda. Y respecto a ese, y en términos consolidados también, se establece un cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria por importe de 2.302.751,62. Y la adenda que se establece precisamente es porque, tras una consulta que se ha realizado y con una consulta que nos ha pasado esta mañana al órgano de tutela financiera de la Generalitat Valenciana, ha precisado que la matización que se había considerado de ese límite de techo de gasto que habíamos considerado como límite de gasto, que habíamos cogido como referencia al PEF
que para el 2018 el Ayuntamiento tiene vigente. Lo habíamos matizado por la tasa de crecimiento y por unos incrementos permanentes de recaudación que se produjeron en ese año, y el órgano tutela ha considerado que no, que nuestro techo de máximo, nuestro techo de gasto es el del PEF, y por tanto no procede esos incrementos que habían hecho que hacen que en vez de esos 923.000 de incumplimiento de regla de gasto, estemos hablando ahora de un menos 1.059.314,17, y por tanto esa es la cantidad que corresponde a acuerdos de no disponibilidad por esa cantidad, y al mismo tiempo adoptar un nuevo PEF que como medida tendrá que prever esa cantidad o la que se considere necesaria, que puede ser inferior o superior, para garantizar la regla de gasto en este año. Eso respecto a la liquidación. Muchas gracias, señora interventora. Señor regidor. Bueno, sí, explique esta mesa de la liquidació. Jo m'acabo d'assabentar també aquests informes ara, o sigui que tampoc ha tingut de mirar-me-los, però bueno, bàsicament no canvia molt la percepció. La realitat és que l'Ajuntament liquida el pressupost 2018 amb un remanent positiu de 900.000 euros, aproximadament, algú més, entre organisme autònom i Ajuntament. Per tant, tots els pressupostos que hem portat han sigut liquidats en remanent positiu de tesoreria. Per primera vegada, com ha dit la interventora, tenim el període mitjà de pagament per a 30 dies i, per tant, el remanent que queda pot ser utilitzat, a banda per a pagar OPEs i per a pagar factures que se quedaren de l'any passat, per a inversions financerament sostenibles. Com ja vam explicar en la comissió informativa, això no hi havia que limitar-ho a veure quin superàvit tenim a final d'any del pressupost 2019. Per tant, esperarem a setembre per a veure si podem aplicar aquest remanent per a obres i inversions sostenibles, són unes obres tasades, de millora del poble. Per primera vegada, quan un govern acaba i entra un altre, va tindre 600.000 euros que podrà gastar una part en inversions sostenibles i l'altra en amortitzar deuda. Totes les factures que queden pendents en els suplements de crèdit que queden darrere queden pagats i, per tant, hi ha diners en tesoreria i estem pagant a menys de 30. Per tant, considerem que en aquesta liquidació este govern ha complit sobradament amb el compromís de deixar un ajuntament sanejat per al futur govern, cosa que no passava des de farà ni se sap les legislatures. Sí que és de veure que tenim el problema de la regla de gasto, 900.000, 1 milió, segons el PEF, però clar, n'hi ha que explicar a la Txell el que és la regla de gasto perquè pareix que alarma i realment és un condicionant imposat que no l'entenem els municipis i que per tant anem a combatre-la, i és que n'hi ha una limitació per a gastar-se els pobles, és a dir, jo tinc 1.000 euros per a gastar-me i el govern em diu que tinc que gastar-me 900, si a 300 tinc que emplear-los en què? Doncs en augmentar el remanent positiu de tesoreria perquè no vaig a utilitzar-los, en la qual cosa, si no puc fer inversions sostenibles, torna més diners als bancs. Per tant, és una mesura que no vol dir que l'Ajuntament dega, sinó que no ha de gastar-se un milió que pot invertir en millorar la vida dels veïns. I l'estimació del pla financer per al 2020-2022 diu que si continuem en aquesta regla de gasto no podrem fer inversions, i el capítol 4, que són les subvencions que donem a entitats esportives, culturals i demés, se quedarien en 100.000 euros, quan ara estem parlant de 700.000. Sí que és de veure que ara hi ha un canvi de govern, que el techo de gasto d'autonomies i entitats locals se regula en el Senat ha canviat, i evidentment anem a pressionar perquè aquesta llei, que és anacrònica, que tenia un sentit en el seu moment, ara quedi derogada. Perquè si un ajuntament té estabilitat financera, paga en 30 dies i el seu endeutament cada vegada és menor, no té per què retindre 900.000 euros o 1 milió d'euros del seu pressupost quan fa falta en el carrer per a vitalitzar i per a donar moviment al poble. No té sentit, perquè si no hi haguessin diners acabarien segurament amortitzant deute. I quan s'amortitza tot el deute, doncs seguirem igual. Per tant, considerem que el treball que s'ha fet per aquest equip de govern segur responsable ha sigut molt bo. Per primera vegada, un govern que entra no té factures, ho tindrà tot liquidat o pagat, tindrà diners per poder gastar, per poder invertir, per poder fer les seves polítiques, encara que hi ha restriccions que venen del passat que es deuen de tindre en consideració. Estem en un període obert, van a formar-se governs, van a formar-se aliances, van a pegar-se acords, el Senat, que era qui bloquejava això, ja políticament ha canviat de signe, per tant, esperem que quan hàgim de fer el PEF
no sigui inclús necessari fer un PEF, perquè qui paga 30 dies, qui no té factures pendents i qui té estabilitat, no té per què deixar de gastar els diners del contribuent per anar a amortitzar-los indirectament a la banca. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Alguna intervenció? Passem a les votacions. No se vota? Dona compte? Vale, perfecte. Modificació de bases d'execució pressupostos 2019. Subvencions nominatives, aprovació inicial. Este punt se debat, senyora secretària? Vale. Senyora interventora? Se eleva propuesta al Pleno en relación a la aprobación inicial de la aprobación inicial de la modificación de las bases de ejecución del presupuesto 2019 por tal de excluir del anexo 1 subvenciones nominativas la subvención nominativa prevista con cargo a la partida presupuestaria 3410489 a la Peña Carreters de Tirarrastre por importe de 1.000 euros. Al mismo tiempo, se propone la incoación del correspondiente expediente de transferencia de créditos desde esa partida a la partida 3270-226-99 de gastos diversos de bienestar animal, que será de competencia de alcaldía. ¿Alguna pregunta? Sí, señor Andrés. Bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta decisió se pren arrel de la moció que presenta el grup Podemos? Aquesta decisió se pren arrel de la moció que presenta Podemos i l'acord de govern que en aquest aspecte, inclús membres de l'oposició que voten a favor. Per tant, és la conseqüència econòmica d'aquesta decisió. Com que el pressupost entra en vigor de manera formal el dia 17 d'abril, el mateix dia se procedeix a fer el canvi. No obstant, ja ho ha retirat moltes vegades, Andrés, d'ací 26 dies, 27, n'hi ha eleccions, el pròxim govern pot fer que li doni la gana, evidentment. Per tant, és una decisió política que pren aquest govern en la seva part final d'un acord que s'aporta a plenari. Per tant, aquesta conseqüència és la part econòmica de l'acord que vam prendre. Senyor alcalde, sí. Me permetria una xicoteta aclaració. Per respecte als votants de Gent Democràcia, m'agradaria que no se referiren al meu grup municipal com a Podemos, perquè nosaltres es presentarem com a Gent Democràcia. Ningú vota a Podemos fa 4 anys. Sí, jo crec que haurà sigut una equivocació. Sí que és cert que en les pròximes eleccions es presentarem en coalició Gent Democràcia-Podemos, però em pareix una falta de respecte als votants de Gent Democràcia referir-se a aquest grup municipal com a Podemos. Sí, és correcte el que està dient vostè. N'hi ha que referir-se al senyor regidor Salamestre com a representant de Silla en Democràcia. Alguna pregunta? Permet, sí, senyor sí. Alcalde, sí. El mailing que va repartir en el poble el senyor Salamestre, que és regidor de Silla en Democràcia, es presentava com a secretari d'organització Podemos Silla. Vostè ho va fer públic. Vostè ho va fer públic, per això jo pues, m'he igual dir-li si hi ha democràcia que Podemos, m'he igual. En lo bé que anàvem. Acabem en seguida en això. La papereta que hi havia en les urnes per a votar fa 4 anys era de si hi ha democràcia. I en el mailing que se va fer se va dir que el cercle Podemosilla espentava aquesta iniciativa ciutadanista i transversal, del qual jo, a més, era secretari general de Podem i era el cap de llista de si hi ha democràcia. El que vostè està fent ara és intentar confondre. No és que jo tinga ningun problema en el que vostè està dient. El que estic dient és que vostè falta respecte a la gent si se refereix a aquest grup municipal com a Podemos quan és si hi ha democràcia. És una qüestió de respecte als votants. Ara tindran vale. Opció de votar queda Podemos, clar, senyor Salva. Però en l'anterior encara no eren Podemos. Senyor Mestres, queda clar. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Passem a intervencions. Senyor Andrés, vol intervindre? Sí, bueno, només dir que han sigut vostès ràpids, no? en un mes en fer efectiva l'aprovació d'aixa moció, entre cometes, i aixa decisió de govern. Jo el que dic és que així s'han aprovat més mocions a lo llarg de la legislatura i no han tingut tanta celeritat en materialitzar-les, possiblement perquè serien presentades i aprovades per membres de l'oposició, i l'únic que ha sigut una falta
de ética política, per dir-ho així, no? La rapidesa en la qual vostès han materialitzat una moció presentada escassament fa un mes i la poca delicadesa que han tingut en mocions que creguem que, baix el nostre punt de vista, eren prou més importants que retirar la subvenció a una associació del poble i no s'han materialitzat a lo llarg de la legislatura. Només comentar-los això. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, a mi me sorprèn molt que el senyor d'Espanya 2000 diga que hem sigut molt ràpids actuant en aquest sentit. Jo pense que la ciutadania està contenta quan els polítics actuen ràpid. I efectivament, si sí en democràcia va presentar una moció proposant que la partida pressupostària destinada a aquesta subvenció al tirerossegament no fora executada, va ser precisament per a donar una resposta molt ràpida, amb tota celeritat, a l'expressió popular que s'havia canalitzat a través de l'última enquesta popular. Per tant, jo completaria la resposta que ha fet el senyor Ivan Cuenca. Sí, és cert que l'antecedent ha sigut la moció de Sí en Democràcia, però és que l'antecedent real i més fort no és la moció de Sí en Democràcia. L'antecedent, el que motiva en definitiva aquesta modificació de crèdit és el compromís d'aquest govern en la participació ciutadana que hem empentat des de fa 4 anys. I la responsabilitat i la coherència en el resultat de l'enquesta popular passava, al nostre entendre i a l'entendre d'aquest govern, com se va expressar així en l'últim plenari, passava per no executar aquesta partida pressupostària i en última instància per fer aquesta modificació de crèdit, que la més lògica evidentment era fer una modificació de crèdit a la partida pressupostària de benestar animal. Ara bé, quan fa un mes i en democràcia presentarem la moció per a no executar la partida pressupostària de subvenció al tirerossegament, ho farem aixina també perquè en aquest moment el pressupost encara no estava aprovat i demanar una modificació de les bases d'execució del pressupost resultava problemàtic. Per tant, en aquest moment, a nivell tècnic, el més aconsellable era fer una declaració d'intencions. Però n'hi havia que ser ràpid i n'hi havia que donar una resposta ràpida a la polèmica de la ciutadania, que se podia estar generant de si el govern anava a fer o no anava a fer cas del resultat de l'enquesta popular. El compromís d'aquest govern en la participació ciutadana ha sigut tan ràpida com ha expressat el senyor Andrés d'Espanya 2000, que sembla que li molesta que el govern responga amb celeritat a les expressions populars en la participació ciutadana. És bo que no li agraden massa. O no li agraden massa quan té resultats que no li convenen, com en aquestes últimes eleccions, per cert, que la ultradreta ha sigut parada de forma contundent per un poble mobilitzat que vol avançar cap al futur i no cap al passat. Aleshores, la resposta és ràpida, la modificació se fa en el moment en què tècnicament és més aconsellable una vegada el pressupost ja ha sigut aprovat i, per tant, la modificació de crèdit es pot fer sense problemes, sense, diguem, problemàtiques tècniques i, per tant, ja es pot executar aquesta modificació. Ara bé, també, diguem, matisar una qüestió. Perquè fa vostè si no tinc 5 minuts d'intervenció, senyor Andrés. Vostè és un maleducat, se dona compte? Bueno, es veu que li molesta molt el que jo estic dient. Per favor, anem a veure, anem a respectar-nos entre tots. Vostè, senyor Andrés, el que du el temps sóc jo, el president de la taula, i du 2 minuts i mig. Vale, però deixe-lo parlar i vostè continue parlant. Gràcies, senyor alcalde. Per últim, la matisació que volia fer és que efectivament, tal com es reflecteix en l'informe de la interventora, la competència per a modificar aquesta base pressupostària són els òrgans de govern. I per tant, l'aprovació d'un pressupost no implica l'execució d'aquestes partides. Per executar aquestes partides té que passar per una decisió d'òrgan de govern, o bé junta de govern o bé alcaldia. En el cas de l'alcaldia per a fer la modificació de crèdit i en el cas de la junta de govern per a començar el procediment. I simplement això, no? Deixar clar que en el moment en què aprovàrem el pressupost, per tant, no estàvem executant la partida que contemplava els 1.000 euros de subvenció al tirerossegament. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Pues, buenas tardes. Nosotros estamos encantados con la propuesta. Lo que vemos es que más rápida que esta propuesta hubiese sido que no hubiese estado en los presupuestos. A expensas de una encuesta, y si un gobierno se considera que es tan animalista, no sé por qué pone una propuesta antianimalista en los presupuestos. Porque hasta ahora, en los discursos y una vez los plenarios de todos ustedes anteriormente a estos presupuestos,
cuando se había denunciado esa partida, todos ustedes consideraban que el tiro y arrastre no era maltrato. Lo cual, bienvenidos al mundo real, seguramente de la política real, de la gente. Rápida. Hombre, vamos a tener tres sesiones plenarias en las que se está debatiendo el tema, que si la partida no hubiese estado incluida, ni siquiera hubiésemos hablado seguramente de ella. Todas las partidas que aparecen en los presupuestos no están dadas, hombre, claro. Pero si esta partida no estuviese asignada y determinada, no tendríamos que estar hablando en este pleno. Directamente la alcaldía haría una transferencia de créditos y punto. ¿Por qué se trae? Pues sencillamente por lo que nosotros proponíamos a la moción anterior, de lo que se trataba era de una modificación de las bases del presupuesto. Si no, no pasaría por este plenario tampoco. Estamos encantados de que se coincida con nuestra moción que ya anunciábamos en el pleno pasado y la enseñábamos, y que el día 3 de abril pues registramos por registro de entrada pidiendo lo mismo que se está aprobando. Por lo tanto, nosotros estamos encantados, lógicamente la apoyaremos, faltaría más, y cuando coincidimos con el Gobierno, adelante. Moltes gràcies, senyor regidor. ¿Alguna intervenció? Sí, senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, tornem a portar una paperassa que no té ningú sentit portar al pleno. Val? Més és un populisme barato del que vostès porten així en esta partida pressupostària, perquè no és necessari portar al pleno per eliminar-la i traspassar-la a la partida animalista, perquè no van a poder-se gastar aquests 1.000 euros. Ja li ho digui així de clar, vostès o el nou govern que se forme, que entra a partir del mes de maig. Perquè si ben és cert que ho m'ha dit el senyor Ivan Cuenca, que l'Ajuntament poquet a poquet millora, i no li han fet molt de cas a la regla de gasto, el que sí que li té que fer cas a la regla de gasto és el nou govern municipal que entre, que té un bon pastisset que arrossegar, perquè la segona part d'aquest milió d'euros és que, al igual que farem en el 2018, n'hi ha que congelar partides pressupostàries. En la qual cosa, si en 300.000 euros tingueren que congelar el 10% de totes les partides que n'hi havien disponibles, en 1 milió d'euros pues supon que arribarà a un 40 o un 50% de lo que quede per al pròxim govern que entre a formar part d'aquest ajuntament. Per tant, traspassar 1.000 euros d'una partida a una altra és una tonteria, perquè aquests 1.000 euros no se van a gastar, si no se van a donar a ninguna associació. Per tant, això és una paperassa, perquè com el senyor Antonio Navarro pues després ha presentat una proposta, pues n'hi havia que portar així al plenari. Però la realitat és aquesta, que per al pressupost del 2019, el nou equip de govern que entre, pues estos 1.000 euros que vostès passen del tiro i arrossegament a benestar animal, pues no se va a poder gastar, a no ser que agarren i aquests diners no es toquen i congelen partides d'altre tipus. Per tant, pense que, me reitero en el que he dit al principi, aquests diners no se van a gastar en tot l'any, perquè el pastisser que li ve al nou equip de govern és bo, i per tant han perdut el temps en el pleno anterior en la proposta del senyor Salva Mestre de Silla en Democràcia, con la qual la Junta de Govern mateixa no li feia falta donar-li la subvenció al Tilla Rastre, perquè és una decisió de la Junta de Govern local, i per al pròxim govern, pues, quan tinga que retallar i ser millor 59.314 euros en 17 cèntims del pressupost d'aquest any, pues, tampoc ho podrà gastar. Per tant, estem perdent el temps en el pleno anterior i estem perdent el temps en aquest pleno. Així i tot, com no estem d'acord en que se li lleve la subvenció al Tilla Arrossegament, votarem en contra d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Bueno, si la regla de gasto suposa un pastís pel govern que vaig entrar, el que vostès deixaren, o el que deixaren a vostès, que era tortades de 5 o 6 pisos, no? No sé, o sea, si la regla de gasto és un pastís pel que entra, el que vostès deixaren i el que a vostès es deixaren i el que aquest ajuntament porta deixant legislatura, de legislatura, que són tortades d'estes de boda, no?, que tenen 5 o 6 pisos o alguna cosa així, comparativament el mateix. Vamos.
Ojalá haguera tingut el problema de la regla de gasto quan t'entén de regidor. Ojalà. A més, li ho he reiterat abans, no vull que insistir ni vull fer campanya política, però vostès ja no controlen el Senat, que era on se bloquejava això. Per tant, tinguem un poc d'esperança. Mira, senyor Andrés, no és falta d'ètica, precisament això és ètica. No és alçar la mà, quedar bé de cara al poble, en els animalistes, i no acabar l'execució de lo que has fet. Quedar-me en un compromís, se va fer una enquesta popular, de l'enquesta se derivava una moció presentada per un membre del govern, el govern estava d'acord, altres membres del partit de l'oposició també, se porta endavant i s'executa. S'executa quan se pot, evidentment, que és el dia 17, no se podia abans. Per tant, i al respecte del que comentava el senyor Navarro, que això és perquè portava la moció ell i demés, no, per sort, l'oposició no ha pogut condicionar la marxa d'aquest govern en tota la legislatura i no va fer-ho l'últim pleno, evidentment. Ho hem fet perquè hem de fer-ho, perquè la cosa n'havia d'acabar-la i ja està. Era això la voluntat que es va defendre en aquella moció? És que estan d'acord o estan d'acord en aquesta modificació? Punt i final. I ojo, el que vinga darrere, pues podrà fer el que li dona la gana, podrà donar-li 100.000 euros al tir de ressocament si li dona la gana, sense ningú problema. Per què? Perquè això és vinculant relativament. I sí n'hi ha que portar això al plenari per a canviar-ho, senyor Simeón, perquè és una modificació del capítol 4, de les bases d'execució, que estan dins del pressupost. Qualsevol cosa que estigui inclosa en el pressupost de les bases d'execució, té que ser el plenari, que és qui aprova el pressupost, el que tingui que modificar-ho. Per tant, no quedava altre remei que portar-ho. Que el que vingui darrere faci altra cosa? Bé, nosaltres tenim confiança en vingui darrere, o sigui que sabem a el que venim, per tant no crec que les coses vagin a canviar tant. Per això ho fem, perquè tenim continuïtat. Per tant, hem sigut conseqüents en el que votarem i el que presentem. I una qüestió més, pot ser que l'oposició no s'ha fet cas a algunes mocions ràpidament, pot ser que algunes s'han obviat, però ha comptat l'oposició les mocions que ha presentat aquesta legislatura? Molt poquetes, eh? Molt poquetes. Ahir ho dic, no, per res, jo ho dic ahir, comparativament, perquè jo sí que m'ha molestat en mirar-ho, comparativament, molt poques. I això vol dir perquè el govern ha ficat una marxa forta en la seva gestió. I quan un govern fica marxa forta en la gestió, doncs l'oposició no té temps de presentar mocions. I això és el que ha passat. I si volem que traguem més datos, doncs els traguem, perquè són molt interessants. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Sí? Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Navarro, vostè ha de demanar disculpes a tot el veïnat perquè vostè va mentir clamorosament quan va dir que la subvenció al tir arrossegament s'havia donat. Vostè inclús va fer una promoció en les xarxes socials dient que aquesta subvenció s'havia donat i vostè va mentir. Com s'ha dedicat a mentir al llarg de tota la legislatura de forma insistent i repetitiva, prenent el pèl a tot el veïnat de forma constant i perpètua. Vostè ara tindrà que demanar-li disculpes a tot el veïnat per haver-los mentit de forma tan descarada. Mire si vostè té el cinisme de mentir, cinisme polític, no se m'ho prenga personalment. Mire si vostè té el cinisme polític de mentir de forma tan descarada que després d'haver dit que això se'ns havien donat, després té la desvergonya política d'intentar donar una moció que diu que s'ha de modificar aquest crèdit i que s'ha de manejar aquests diners d'una banda a l'altra. Bueno, però si vostè ja havia dit que s'havien donat, què està dient ara que se maneja? Si ja havia dit que s'havia donat. Perquè vostè dia que a l'aprovar el pressupost aquests diners ja s'havien donat. I vostè mentix quan diu que quan nosaltres aprovem el pressupost estàvem sent antianimalistes. No, el que passa és que l'enquesta popular encara no havia donat els resultats. Aprovarem el pressupost precisament sabent que se podia fer el que s'està fent avui, que és fer una modificació de crèdit en un moment donat o no executar una partida a l'espera del resultat de l'enquesta popular. I això se diu ser demòcrates. I vostè sempre va rebuf. Perquè vostè va presentar una moció per acabar en el bou en corda, el bou embolat, però vostè la va presentar quan ja estava convocada l'enquesta popular per a preguntar sobre aquesta qüestió. I nosaltres li votarem, o ens abstinguérem o li votarem en contra, diguem-li, anem a esperar a el que diu la gent. I tornar a anar vostè a rebufo quan el col·lectiu animalista d'este poble va ajuntar-se en firmes per a convocar l'enquesta popular sobre el tir arrossegament. Aleshores és quan vostè va presentar una moció per a eliminar el tir arrossegament i li van dir altra vegada, esperes vostè al resultat de l'enquesta popular. Perquè són demòcrates i se li va preguntar a la gent. I vostè va fer demagogia en això. I va dir, vostès estan a favor del tir arrossegament? No, no. Estava convocat en una enquesta popular.
i estàvem esperant el resultat. I ara vostè torna a anar a rebufo perquè després d'haver fet la declaració d'intencions de l'últim plenari de no executar aquesta partida pressupostària perquè tècnicament no es podia proposar una modificació de les bases de pressupost, de les bases d'execució, aleshores vostè diu, pues jo vaig a presentar una... No, és que això és la conseqüència lògica, el que s'està fent avui així. I vostè ha anat sempre a rebufo. I efectivament, les mocions que vostè ha presentat al llarg d'aquesta legislatura, perquè han sigut dos o tres les que ha presentat, han sigut també les poques que ha presentat, simplement sempre per a polemitzar i sempre a rebufo. I a més, li diré una cosa, tampoc li conec una sola moció en quatre anys que hagi sigut ecologista o verda. I se suposa que vostè es diu verds. I recorde que si aprovarem una moció per a no utilitzar el glifosato i el varen tindre que impulsar des de l'Ajuntament, des del govern. Jo a vostè no l'he vist en ningú lloc. Així que per coherència política jo a vostè li demani disculpes al veïnat per haver-li mentit i intentant confondre'l. I aquests diners no s'havien donat i avui s'està demostrant. Demani disculpes, senyor Navarro. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, a veure si és possible, senyor Vicente, que me dé el mismo tiempo. Mire, yo venía tranquilo al último pleno. Señor Navarro, la diferencia señor, entre... Navarro, discúlpeme, ya está bien. La diferencia entre... El señor... No, no, es que no. No, si no se lo es digo porque no me lo des, se lo digo porque mí, me dé el mismo tiempo para usted en paz y usted haga la intervención. Usted haga la intervención y déjeme en paz. Yo soy el que controla el tiempo y el que controla el tiempo lleva tres minutos en punto. Bueno, adelantaremos el... Vale, venga. Pues póngalo a cero. Comenzamos. Mire, yo venía al pleno muy tranquilo, ¿sabe? Y no sé qué fijación tiene usted, porque yo podría decirle barbaridades, seguramente. No, desde dormirse en un pleno hasta que ya es un puro cadáver político, hasta que es un lacayo del gobierno, hasta que miente cuando vota la municipalización y después se mantiene en un gobierno privatizando, a que usted se esconde detrás de las encuestas, se esconde. Mire, si la política no la ha inventado usted, ni la participación, y ya le hemos dicho nosotros desde aquí que los verdes ni necesitamos encuestas para escondernos detrás de nada, ni en el animalismo se inventó por el señor que lleva usted en su lista electoral, haciendo política con eso. Y ya ha visto que los animalistas en este pueblo siguen votando a Pacma, los mismos. Por lo tanto, no engañe usted a nadie. Mire, lo del bobo en corda y el bobo en volat no viene de usted, es que viene de la legislatura anterior. Pero usted, como ha llegado a política ahora y se ha sentado en política ahora, no se ha enterado de nada. Ni se enteró siquiera cuando se le rebajó el sueldo a los funcionarios del conservatorio. Que desde aquí lo defendimos y estuvimos en contra y usted no estaba en aquel momento. Por tanto, no haga usted palabrerías fáciles. El animalismo se defiende de cara. Y usted ha traído en los presupuestos una partida del tiro y arrastre. La ha traído usted para subvencionarlo. Usted, no yo. Y nosotros llevamos ya dos años en contra, antes de que usted hiciera la encuesta y su grupo hiciera la encuesta, para vivir políticamente esa encuesta y esconderse detrás de ella. Porque si llega a salir que sí, ya lo dijo usted en el pleno, se da. Y a nosotros hubiese salido que sí, hubiésemos seguido votando en contra. Porque nosotros no somos animalistas por una encuesta, nos da igual. Y ya le dijimos que si usted mañana pone a votación talar los árboles del parque, estaremos en contra y nos dará igual lo que salga en la encuesta. No necesitamos encuestas. Mire, usted sencillamente ha llegado a la política para aguantar ahí el sillón y convertirse en un pequeño lacayo de este gobierno y ya está. Pero no nos venga con historias a nosotros. Mire, nosotros no queremos torcerle la mano al gobierno, señor Iván. Traemos propuestas. Nosotros no le torcemos la mano al gobierno, eso es una noticia de prensa. Que cuando este pleno aprobó la municipalización, con parte de su gobierno, sigue privatizada. Nosotros no le doblamos la mano. Actuamos, presentamos y el gobierno después actúa. ¿Que en esta estamos de acuerdo? Pues divino. ¿Por qué no le vamos a retirar la moción? Porque estamos de acuerdo y nosotros queremos que nuestra moción llegue porque ya la presentamos y estaba. ¿Y qué ocurre si se le presentan a ustedes un recurso a esa modificación, a esas bases? Que a lo mejor no tenemos que ir a un pleno extraordinario. Eso también lo tendrían que haber calculado. Que a lo mejor sencillamente con la moción hubiésemos pasado. Y a lo mejor así no. Por eso nosotros mantendremos la moción y ya está. Muchas gracias, señor Navarro. Pero se la votamos, ¿eh? Estamos completamente de acuerdo. Muchas gracias, señor Navarro. Sí, señor Cuenca. Bueno, no creo que proceda un recurso. Ah, perdona, que va.
discúlpeme. Disculpe, señora regidora. Diga usted. Ara. Bona nit i des del consens que pues una proposta que fem de manera conjunta i acordada per unanimitat per banda dels grups municipals que estem a favor del benestar dels animals i de l'animalisme, pues nosaltres des del grup Compromís pues votarem a favor d'este punt des de la convicció de que hi ha que defensar els animals i n'hi ha que protegir-los i també des de l'aval que ens dona una consulta ciutadana que també ratifica aquests valors que defensem des de Compromís per Silla. Moltes gràcies, senyora regidora. Ara sí, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Antoni, jo no crec que n'hi hagi una contra això. Sí que és de veres que este és l'últim plenari que se volen... per lo menos fins a la fecha de les eleccions, no? I jo sí que vaig dir una cosa, que home, igual n'hi ha un vuelco polític en este poble o algo i tal, però el vaig a tirar molt de menys, jo personalment, perquè a mi m'agrada que els rivals se preparin i que estiguen, i això sí que li tinc que reconèixer, que sempre ha estat molt posat en els temes i ha sigut una posició com cal, una posició furgant i de més, per tant, però jo el tiraré de menys. Sí que tinc que dir-li que... moltes vegades el que apareix una cosa és una altra, és a dir, jo penso que com a regidor d'Hisenda, que sóc el que fa l'adenda per a modificar això, l'obligació és acabar la legislatura en tot el que el govern ha decidit. Hi ha coses que se mos quedaran, evidentment, perquè perfecte no som i errors n'hem fet moltíssims, moltíssims. Que és, el que fa coses al final acaba equivocant-se. Però jo penso que això és bo, és a dir, el pròxim govern que faci el que tinga que fer, però aquesta corporació... alguns han manifestat el seu compte, que és molt respectable, i altres que estaven a favor d'eliminar aquesta subvenció. No el tirar resocament, sinó la subvenció, i buscar altres alternatives. Pues me parece estupendo. I en això se zanja, i jo porto aquesta proposta per això, per a no seguir fent sang de coses que estan debatudes i molt debatudes, perquè la gent no entén que hi ha tants problemes en el poble i que a lo millor porten tres plenos machangant el mateix. No? És, al final és un poc la incongruència de la política. Jo per això crec que la proposta és coherent en el que hem manifestat en aquest plenari és de ser regidors. Uns a favor, uns en contra. Se pot fer d'aquesta manera? I ràpida. Vostè la moció l'aguanta i la vol que debatim després? Perfecte, perquè estem per debatir i per tal. Però bueno, jo penso que hem actuat en coherència i per tant li agraeix el seu recolzament perquè sé que va a la seva línia i bueno, pues, el govern ha fet el que creu que tenia que fer. I bueno, pues, a vegades equivoquem, altres acertem i jo crec que en aquesta hem acertat. No? I després el poble decidirà d'ací 27 dies i el pròxim govern d'ací 27 dies i un mes. O sigui que no crec que tinga més discussió això. Moltes gràcies. Bueno, acabades les intervencions, passem a les votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. La senyora secretària me comenta que el punt 4.3 i el punt 4.4 podien anar junts. Alguna... observació? Es debatim junts? Molt bé. Vale, pues el... hay una modificació, me comenta la senyora interventora. ¿Se ha pasado ya a ustedes? Perfecto. Vale, bueno, pues la damos por entendida. Vamos a tratar 4.3, 4.4 en la misma... modificació de crèdits per suplements 1/2019 Ajuntament, aprovació inicial. 4.4, aprovació, reconeixement d'estat judicial de crèdits 2/2019, Ajuntament. Té que fer vostè alguna explicació, senyora interventora? Simplement que la modificació ha sido como consecuencia de la exclusión de esas facturas que, a las que antes he aludido cuando se ha hablado de la liquidación, de esas 5 facturas que tienen financiación afectada y, por tanto, se ha financiado con el remanente afectado y no procede ahora a financiarlos con el remanente de gastos generales y, por tanto, pasa a ser ahora el importe total de 250.826,04. Eso, tanto el importe del suplemento como el reconocimiento extrajudicial. Moltes gràcies, senyora interventora. ¿Vol fer vostè alguna explicació? ¿Preguntes antes? ¿Alguna intervenció? Senyor Cuenca. Sí. Bueno, explicar que això és conseqüència de la liquidació del pressupost. N'hi ha 250.000 euros de factures
que s'han passat en excés, que és el, bueno, no plega el 2%, és una desviació que cada vegada anem disminuint, i el que fem ara és, en els diners del remanent de tesoreria que és positiu, pagar-les, ficar-les a exposició pública, i antes de que entri la pròxima corporació, pagar-les físicament perquè tot quede net i quede clar. Per això era la intenció portar la liquidació en este plenari per a poder adelantar este procés i que ja pues, el pròxim govern entre en tabula rasa sense cap compromís adquirit. N'hi ha factures pues, de tot tipus, no? Pues, te passes en moltíssimes coses que creus que és una cosa, que al final te deixa una altra, imprevistos, i bueno, pues, la cosa és que no plega el 2% del pressupost liquidat, entonces és un càlcul que està prou bé. Moltes gràcies. Senyor regidor, alguna intervenció? Senyor Navarro? Sí, per explicar el sentit del vot, nosaltres, igual que farem una modificació pareguda a aquesta, seguirem abstingut, però en aquell plenari, en el següent i en este, que coincidim en aquesta modificació, nosaltres la votarem en contra perquè creguem, és la partida de vedat de casa. Nosaltres considerem i venim considerant des de que estem a l'Ajuntament de que dels impostos dels veïns no de ganar un duro a pegar tirs. I que i està clar, no van a pegar tirs, ja sé que no van a pegar tirs, però lògicament és veritat que ha de ser autosuficient i no dels impostos. Com en aquesta partida no coincidim, no entrarem en més detall, doncs per això nosaltres la votarem en contra. Esta i la següent. Moltes gràcies. Estes dos. Alguna intervenció més? No? Vale. Jo sí que volia fer una matització, l'última reflexió, que vostè ho sap, senyor Navarro. Quan vostè diu pegar tirs, està clar que els diners que se recauden quan anem a fer la subhasta el dia 9 d'octubre, se recauden diners per a aquests caçadors, si són 125.000 o 130.000 euros el que se recapta últimament, doncs és el que s'utilitza per a millorar els camins i els vials de lo que és la Marxal de Silla. El dia que no vagin a pegar tirs, vostè sap que això 125, o això 130, o 70, o 80, serà menys perquè n'hi haurà menys mal, i tindrem que ficar de la bolxaca també. Que ara se fiquen 3, 4 o 5.000, sí, té vostè raó, o 10.000, o 20.000, però el dia que no se peguen tirs, se'n tindran que ficar 80 o 90.000. Vots a favor de... Votem? Sí, senyor Navarro. No per portar-li la contrària, per al punt no s'està debatint si se peguen tirs o no, perquè a més ja no es pot estar de l'oposició ni que es pot estar del govern, en certa mesura. Però bueno, i tampoc, ja ni del govern siquiera. Però el que està debatint és una partida econòmica per a l'Ajuntament de casa. Nosaltres en aquesta partida de l'Ajuntament de casa votarem en contra. Moltes gràcies. Aclaració. Anem a votar per separats punts. El 4.3, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 4.4, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Bé, el mateix me diu la senyora secretària sobre els dos pròxims punts, el 4.5 i 4.6. Si es pareix bé a tots vostès, els anem a debatir junts. 4.5, que és la modificació de crèdits per suplements 1/2010 en conservatori, i el 4.6, aprovació i reconeixement d'estat judicial de crèdits del conservatori. N'hi ha alguna observació, senyora interventora? Vol explicar vostè alguna cosa? Va a la línia d'antes? No, va en la mateixa en la línia d'antes. Alguna intervenció? Senyor Navarro? Per tratar de que es note la diferència, com en este no tenim cap problema en poder aprovar-se-la, doncs se l'aprovarem. Moltes gràcies. Sí, passem a les votacions. Una matització. Senyor Cuenca. Bueno, ja que és l'últim pleno de efectiu de la legislatura, sí que m'agradaria donar les gràcies a l'equip del Conservatori i al seu director, perquè la veritat és que aquests números, si no com l'Ajuntament ha anat de mal a millor, poc a poc, progressivament, el Conservatori sempre ha estat bé, és a dir, ha pagat en els dies, sempre té remenent positiu, han fet una gestió dels recursos molt òptima i bueno, jo crec que valdria la pena que aquest consistori o aquesta corporació li dedicara un aplaudiment, no efectiu, però sí un reconeixement per la gestió que ha fet aquesta gent que amb recursos limitats ha sigut creixent, ha sigut innovant i que tots els problemes que ha pogut trobar-se s'han solventat. I per tant, està, jo crec que, si esteu d'acord, podríem donar-li un reconeixement a l'equip directiu del Conservatori, si la regidora d'Educació està també, suposo que estarà també
per la part econòmica, per la part altra, sense cap dubte són uns professionals com la copa d'un pi. Però un reconeixement mereixen perquè ho han fet estupendament. Jo com a regidor d'Hisenda, ojalà tots els organismes autònoms funcionarin d'aquesta forma en tots els pobles, perquè és l'enveja dels companys que parlem d'aquestes coses. No? Per tant, pues lo mateix, és simplement aplicar el remanent a els pocs gastos que s'han quedat fora de pressupost per final d'any i a partir d'ahí pues, bueno, pues, seguir la seva marxa i a veure si d'aquest remanent podem comprar-nos algun instrument o alguna cosa que beneficie pues, això, i sa bona llavor que n'està fent, ara que ja podem. Moltes gràcies, senyora regidora, per al·lusions. Sí, evidentment, com explicava el regidor d'Hisenda, el Conservatori Municipal pues, ha demostrat optimitzar al màxim els seus recursos. També ha fet un esforç en matèria de personal perquè cada any ha anat acollint a més alumnes, tant els seus que han promocionat a través de les proves d'accés del grau elemental al per a poder seguir, com també els alumnes de l'Escola d'Educants de la Lírica, que també ja han passat al nivell del conservatori i sí que està fent un gran esforç per acollir a tot l'alumnat que vol seguir els seus ensenyaments musicals des de la lírica cap al conservatori. La veritat és que estem molt satisfets en la gestió realitzada, també en un projecte educatiu que ha estat capaç d'introduir les tecnologies, la pissarra digital i l'ensenyament de música pues, a través d'una ampla formació docent, tot en matèria de tecnologies, i això és el fruit de l'esforç de tot l'equip docent, de l'equip directiu i també pues, de l'aposta que aquest Ajuntament ha fet per promoure els ensenyaments musicals durant aquesta legislatura i també durant l'anterior, tot i els moments d'apurs econòmics que hem anat passant, pues, sempre ha hagut una aposta molt important i aquest reconeixement pues, també s'ha de fer a l'Ajuntament de Silla i de manera molt, molt particular pues, a l'actual equip directiu que sap optimitzar els recursos i donar-li la màxima viabilitat econòmica al conservatori. Moltes gràcies. Pues, bueno, si vos pareix bé, li farem una carta. Li farem un escrit al conservatori, al director del conservatori, per a reconèixer lo que tot el consistori, si se sumeu a lo que ha comentat el regidor d'Hacienda i la regidora d'Educació, per tot el que han fet durant aquesta legislatura en el tema educatiu i econòmic. Anem a passar a les votacions per separat. 4-5 primer. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 4.6, vots a favor, vots en contra, abstencions. Senyora secretària, per favor, prepareix escrit que fique jo, si pot, demà, en un momentet, i que no se mos oblide. Bé, l'altre punt és sol·licitud de gestió integral del projecte d'execució de les obres de construcció del nou llit de barranc de Tafarra. Bé, això és molt, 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 molt llarg d'explicar. Calcule jo que en la comissió informativa ja s'explicaria a tots els regidors i regidores en què consistís això. D'una forma somera vaig a comentar el que és, i és que des de Foment l'altre dia es van informar que van començar ja les obres de fer una balsa de laminació, que és més bé un canal, que va anar des de quan ves de Picassent fins a la pegat a la carretera, la LUME31, fins arribar a Tafarra. Entonces, això ho fa Fomento, que són 5 milions d'euros que en un mes començaran a treballar perquè les aules ixes no entren a Silla. El que nosaltres estem demanant ací, este consistori, tots els que estem ací, estem dient-li a la Direcció General d'Aules, al senyor Manuel Aldeguer, en este moment conseller d'aquesta competència, és que agarren i que en els diners de la conselleria ens facin un desvio des d'eixa bassa fins a l'Albufera pel barranc de Tafarra. Una inversió que està al voltant d'uns 23 milions d'euros, però que nosaltres hem de demanar-ho i és l'obligació d'aquest consistori fer-ho i ja veurem què ens contesten. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Vale, doncs vots a favor. Ens sumem tots. Moltes gràcies. 4.8, Pai Ratxolar, ampliació, termini i finalització d'obres d'urbanització.
Señor regidor, ¿vuelve usted a explicar algo en la comisión formativa? ¿Alguna pregunta al respecto? ¿Votem a favor? ¿Votem? No, per, abans del, del, per explicar-ho, senzillament, nosaltres ja en l'aprovació del PAI, amb la modificació que se va fer de la Junta de Govern, votarem en contra, per tant, torna a vindre, tornarem a votar en contra per els mateixos motius. Moltes gràcies. Perquè si no, no seria ell. Bueno, va. A veure, alguna intervenció? Votamos. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Pasamos al 4.9. Elaboración del Programa Municipal Plurianual de Vivienda de Protección Pública de Silla 2019-2022, solicitud y suscripción, conveni amb Conselleria de Vivienda. Señor regidor, ¿alguna pregunta? Sí, señor Fuster. Sí, la pregunta es... Això ve condicionat per una obligació de conselleria o sol·licita l'equip de govern? Senyor regidor. Sí, bien. Esto es una voluntad, en este caso, del equipo de gobierno. Es decir, sí que es cierto que es una herramienta que la conselleria tiene y, evidentemente, incluso no sería ni necesario que pasase por aquí, por el pleno, pero entendíamos que es una decisión de envergadura suficiente que se lleva mucho tiempo trabajando en ella y entendíamos que era, era importante que viniese a este pleno pues para que se adoptase el acuerdo. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? ¿Intervenciones? Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, la pregunta era un poco para preparar la intervención. Perquè és el que ens acaba de comentar el senyor Mateos, que no feia falta que passara per el plenari, que és una intenció política. Estic d'acord en el punt i el votaré a favor, perquè tot el que siga fer vivendes de protecció pública o el que antigament era la VPO, vivenda de protecció oficial, pues serveix per a que moltes persones que a lo millor no poden optar al mercat lliure tinguin un preu tassat, un preu límit i que puguen tindre aquestes vivendes. La meva trajectòria n'ha fet moltes, en Silla, Càcer, Albal, ha fet moltes UBPO i sé que són necessàries. Per tant, ho votarem a favor. Però el que vinc a dir és que no feia falta passar pel pleno ni res i ho decidixen perquè al final el que pareix, senyor Madiós, és que és campanya política. En vegades de fer-ho i ja està, doncs dic, jo vaig a defendre la vivienda pública, igual que va defendre en el seu moment l'Auia i estigué lluitant l'Auia i la municipalització de l'Auia. I tots sabien que era inviable, que era car, complicat i que no se podia fer ara. Que en un futur se podria fer, però que ara no. I ara, pareix, és la sensació que em dona a mi, que és, vaig a fer un poc de campanya i vaig a dir que sóc el defensor de la vivenda pública. I vaig a votar a favor, sense ningú problema. I bé, doncs sí, se presenten en l'últim ple, però li vaig a treure un xicot de defecte, perquè veig que sol és campanya política. Acabem de votar el 4.8 del PAI del Ratxolar per a prorrogar los 5 mesos i que s'acabe en novembre del 2019. Però, en canvi, en aquest punt, en aquesta moció, ens diu que en aquest PAI hi haurà 53 vivendes en el 2019, si encara no està acabat. I ja ens fica que hi haurà 53 vivendes i 52 en el 2020. En sort, en el 2021 tindrem vivendes de protecció oficial en Silla, el 2020. Però bé, ho fiquen així, va ser impossible, però com la qüestió és aprovar que se puguen fer aquest projecte per a poder tindre altra vegada vivendes de protecció pública en Silla, votarem a favor. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyor mestre. Sí, gràcies. Jo trobo que és una iniciativa extremadament bona que se faci aquest estudi. La vivenda social o protegida és una cosa molt important, jo penso que tots estem d'acord i per tant tampoc entenc molt bé perquè ha volgut vostè polemitzar en això, però bé, en això estem d'acord. Jo també li volia puntualitzar una cosa, la defensa de la via pública no passava únicament per intentar, per la proposta que vostè, diguem, ha fet vostè un poc la fal·làcia de l'ombre de paja, no? És a dir, com si els que defenérem la via pública el que defenguérem era fer-la pública immediatament. La defensa de la via pública passava per solucions intermitges també,
de fer adjudicacions a 5 anys o altres mesures que sembla que vostè no va voler atendre o entendre o ara vol oblidar, no? Simplement volia fer-li la matisació. Lo de la vivenda social és una necessitat i jo pense que tenia que estar tots contents i no crec que siga electoralista, senyor Fuster, jo no ho entenc així. Si vostè ho fera jo no ho entendria així, perquè una cosa tan important, té igual que me la faci al final, que al principi que enmig, sempre diria vostè, o podria dir, no dic que vostè ho faci, però podria dir vostè que si és populista o no. És que no sé per què n'hi ha la mania de que quan se fan o se despleguen polítiques en defensa de les persones, sempre està l'argument de que és populista i si estem prou d'eleccions, entonces és que és electoralista. No, és una cosa molt important i està bé que se faci. En si ja tindrem una vivenda social, si tot va bé i la cosa va bé, confiem en que sí, d'ací uns pocs anys, i això és una molt bona notícia. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, nosaltres entrarem al debat, si estiguem a principi de legislatura, a mitjà de legislatura, un any de legislatura, el dia següent que anem a unes eleccions, nosaltres creiem que això bueno, té el sentit que té i no anem ni a debatir-lo, perquè cada un ja en el seu programa electoral portarà les propostes de vivenda social i com s'ha de realitzar. Nosaltres en el punt directament s'abstindrem i com ja varen fer vostès en el Pai de l'Alteró, el Ratxolar, per publicitar-lo en les redes socials i demés, quasi en alguna, si no recordo mal, ja preguntaven que quan anaven les vivendes, on havia que apuntar-se, és a dir, que estan venent tantes coses que al final el que fem és complicar una miqueta la vida a la gent. A mi me pareix molt bé, jo no vaig a discutir que això tinga ninguna intenció negativa, però creguem nosaltres que l'aposta política ara segurament serà una altra. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Cuenca. Bé, per matisar el que estem aprovant, realment no estem aprovant una inversió ni tal, estem aprovant un estudi per a saber quines són les necessitats reals i com podem cobrir-les, és a dir, a lo millor se troben sorpreses de que són més de les que ens pensem o estimem o són menys i per tant pues, el que sí que ens valdrà és per saber quins instruments podem utilitzar perquè el sòl públic que té l'Ajuntament, les dotacions que té, són importants per a que aquest PMS se transformi en oportunitats perquè la gent jove pugui adquirir vivendes a un preu raonable i no tingui que moure del poble a buscar-se la vida. No? Jo no crec que sigui electoralista en el sentit de que presente quan ho presentes l'estudi tens que fer-lo. No? Després, quan vinga la càrrega política, és a dir, quan tingues tres plans per a com financiar-ho, entra un poc més la política, no? Ja n'hi haurà més camí per a fugar. Però realment així el que estem aprovant és quanta gent necessita vivenda en silla, quin és el preu que se pot ofertar en silla i com se pot financiar i la construcció de vivendes. Per tant, la proposta passa pel plenari perquè tots siguin conscients, perquè tots puguem fer ús de la informació quan aquest informe se redacta i per anar encertats, perquè moltes vegades en política el pitjor que n'hi ha és anar en els ulls tancats. Això el que fa és obrir els ulls i per lo menys dir on estem i que, com podem fer-ho. No? Per tant, nosaltres evidentment estem a favor d'això i evidentment, també sabem que va tardar temps, no? Això no és immediat. No siguem ingenus perquè no va, això no és pa allà, això va tindre el seu procés i bueno, pues, si la resposta és d'ací un temps, per lo menys que sigui una resposta adequada, no? Que és el que interessa. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Per acabar vostè, senyor regidor. Sí, senyor alcalde. Bien, evidentemente lo que traemos aquí hoy al plenario pues no es necesario haberlo traído, pero evidentemente muchas veces ustedes nos han criticado que no hacemos partícipes a la oposición y cuando traemos una propuesta que creemos que es de envergadura porque es definir el modelo de ciudad que queremos tener y si queremos hacer efectivo un derecho básico como es el que recoge el artículo 47 de la Constitución, el derecho a una vivienda digna, pues ahora ustedes nos tratan de electoralistas. Pero es que esto nosotros no hemos empezado hoy a trabajar en ello. Esto viene condicionado por cuándo se han podido poner en funcionamiento las obras de urbanización del Ratxolar y del Altero II. Y estas obras de urbanización han empezado, si ustedes no recuerdan mal, unas en octubre, y otras en enero, y cuando hemos visto que las obras empezaban a funcionar, ha sido a la vez cuando hemos empezado a tener las reuniones de trabajo, en su caso, con la propia Consellería. Y evidentemente podíamos haber hecho dos cosas. Una, lo que estamos haciendo aquí, traer y poner públicamente el suelo del cual va a disponer este ayuntamiento y con el cual tendrá que decidir cómo lo quiere gestionar, o
una cosa que es lo que hasta la fecha se ha venido haciendo, y es cuando hay partidos políticos que respondían a los intereses del IBEX 35, ocultan realmente los intereses de la ciudadanía y esas parcelas no hubiesen salido a la luz pública y a lo mejor se la hubiesen adjudicado a sus amiguetes para que de esa manera, pues, en casa queda todo. Pues bien, nosotros hemos decidido optar por la segunda opción. Queremos hacer público porque la manera que, desde el momento que la información la tienen todos, todos y todas pueden decidir qué es lo que quieren hacer con esas parcelas. Y es lo que nosotros hemos traído aquí. Igual que seguimos defendiendo el derecho a una vivienda, lo seguiremos haciendo independientemente de lo que pase hoy aquí en este pleno. Y como decía el concejal, el portavoz del Partido Socialista, aquí estamos aprobando dos partes. Una sería empezar con ese diagnóstico, que lo que primero que tenemos que hacer es saber qué demanda es la que se está produciendo en nuestro municipio de vivienda y en la que municipios como Cádiz, este documento que pretendemos elaborar, han estado 3 años para su propia elaboración. Y nosotros empezamos ya con este primer diagnóstico, donde hay una planificación en el corto y en el medio plazo y hay una disponibilidad. Y usted nos dice, señor Juan, es que usted está contando con un número de viviendas para el 2019 cuando sabe que las obras de urbanización todavía no han finalizado. Y yo le digo, y usted sabe, señor Juan Fuster, que se puede simultanear las obras de urbanización con las obras de edificación. Pero es que además, en el Racholar, las obras de urbanización que quedan pendientes no son las obras de urbanización de los viales que habilitan la condición de solar. Estamos hablando única y exclusivamente, como ponía en el expediente que traíamos en el punto anterior, la ejecución del ajardinamiento de una parcela importante y la construcción de esa pasarela, que es la que motivaba que el portavoz de Los Verdes, pues, de alguna manera, votase en contra de la propuesta. Por tanto, la urbanización del Racholar es que está en un 90% finalizada. Por tanto, es una planificación realista. ¿Que es modulable? Lo es. Pero nosotros venimos con toda la información y la hacemos aquí pública para que no sea solamente una propuesta ni de Valentín Mateos ni de Esquerra Unida, sino que la sea de todo este consistorio. Sí, señor Fuster. Sí, gracias. Bueno, es la única defensa que tienen. IBEX 35, falacias, demagogia, veréis que es lo único que saben decir. Es veïns ya, bueno, parlé de estos grupos que me han contestado. Més veïns ya saben lo que l'AUIA en sí ya, lo de la municipalización ha costat y de lo que no sirve para res. Lo que no sirve para res, han pasado 3-4 años, no se hace res, pero ha costat diners. Es veïns ya lo saben. I sí, molt de parlar això de l'IBEX, és que, claro, després se li adjudica un altre, ocult, a veure, no estan dient, tot és públic, les licitacions de sol públic, quan se tinga que fer, per a lloguer, per a venda, serà públic, entraran les empreses que vulguin i la que millor oferta li faig a l'Ajuntament, en més vivendes per a joves, en locals per a l'Ajuntament que puga poder cedir-los, el que vulgui és el que se adjudicarà. Per això d'amagar-se, perdona, és una adjudicació pública. Així que jo tinc entès, l'Ajuntament no li ven res a ningú particular. Ell li diu a l'empresa Pepito te ven que el solar. Per tant, és absurd el que acaba de dir. Entonces, lo de les paraules estes de demagogia i falàcies i tal, a lo millor se les tenen que mirar un poc a l'espill. I el que està dient, que jo sé molt bé lo de les obres i que se poden simultanejar, pues claro que ho sé. I també sé que en 6 mesos és impossible acabar un edifici. 6 mesos, impossible. Vostè me diu que sap que se pot començar durant la urbanització les vivendes, claro que se pot, però en el 2019 no estaran fetes. Ojalà pogueren, i ventre, i totes venudes, ojalà, però sap que no pot ser. Per tant, el que me diu també és absurd. Moltes gràcies. Esperen, senyor mestre. Sí? Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Fuster, la falàcia de l'hombre de paja, la falàcia de l'home de palla, consisteix en fer-li assumir que l'altre ha dit una altra cosa de la que realment ha dit,
de manera que la simplifiques o la degrades, de manera que la pots, diguem, vapulitzar amb facilitat. Vostè ha sostingut que els que van defendre l'aigua pública pretenien remunicipalitzar-la de forma immediata. Pues mire, se podia remunicipalitzar de forma immediata en base a l'informe que se va especialitzat, que se va fer des d'aquest ajuntament. Se van gastar 20.000 euros en aquest informe, en un informe especialitzat, molt especialitzat, d'una qüestió molt complexa. 20.000 euros per a aclarir la qüestió en un tema en el que ens estem jugant a lo millor 5 milions d'euros. Jo penso que qualsevol veí entén la magnitud del problema i per què gastar-se 20.000 euros en una assessoria especialitzada és més que normal, és sensat, és recomanable i el que seria imprudent és fer una altra cosa. Però, per altra banda, independentment de que aquest informe diguera que se podia o no se podia, el que es que varen defendre l'àvia pública també proposàvem és que si la resta del consistori no estava d'acord amb el nostre criteri, aleshores podien fer una adjudicació a 5 anys i no a 25. A 5 anys. Espera't, d'ací 5 anys ja en un ajuntament hipotèticament sanitzat, replantejar-se la cosa per allà remunicipalitzar. Per tant, vostè me fa la fal·làcia de l'home de palla quan vol assumir que el que varen dir era remunicipalitzar necessàriament de forma immediata. No. Fèiem una reflexió molt profunda i plantejàvem alternatives. Una volta aclarit això, lo de la vivenda social i protegida, jo penso que queda molt clar que és un dret constitucional, com bé ha dit el company, i que qualsevol cosa que fem al respecte ha de ser una cosa assumida per tots els que són constitucionalistes. Veritat, senyor Fuster? Moltes gràcies. Senyora Sánchez? El grup municipal Compromís doncs, votarem a favor d'esta proposta per a la creació d'un programa municipal de vivenda que entenem que s'ha d'ampliar, s'ha d'aprofundir en les necessitats a través d'aquest conveni amb la Generalitat i també a través d'un procés de participació que avalue quins són els sectors potencialment necessitats que l'informe tècnic doncs, ja els indica. És cert que al nostre poble n'hi ha necessitat de vivenda de protecció oficial, especialment per a els joves, per a les dones víctimes de violència de gènere, afectats per situacions catastròfiques, famílies monoparentals amb fills, o persones dependents o amb discapacitat, o persones majors que no tenen una vivenda amb accessibilitat. És cert que aquesta necessitat avui per avui existeix, el mercat del lloguer baix és una realitat que és una necessitat en el poble, no n'hi ha ja moltes vivendes econòmiques que siguin assequibles per a les famílies i sí que estem necessitats d'un aprofundiment, d'un estudi seriós i rigorós i un conveni amb la Generalitat que possibilite pues, fixar un pla de vivenda. Si això no, per el que comentava el senyor Juan Fuster de Ciudadanos, si és realista o no la previsió a 3 anys que ha fet l'informe tècnic de l'arquitecte municipal, pues això s'haurà de plantejar pues, en l'oficina tècnica municipal, que és qui va estudiant i ve elaborant aquest treball pues, des de les directrius polítiques que se li han donat des de la regidoria d'urbanisme. Nosaltres des del grup municipal entenem que aquest programa en el que se tracta d'impulsar vivenda de protecció oficial per als grups socials que en aquests moments ho necessiten és una voluntat que decidim així entre totes i tots, que la fem transparent i pública per a que siga de coneixement de totes les persones que ens estan seguint i al mateix temps per a que també els grups de l'oposició pues, en certa manera puguen participar en l'elaboració d'aquest programa i també del conveni pues, que signarà el proper govern de l'Ajuntament amb el proper govern de la Generalitat. No tinc més que dir que el votarem a favor. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí. Gràcies, senyor alcalde. Sí. Bé, per donar-li sentit al vot, estem a favor de la proposta. Fer un estudi de les necessitats del poble sempre és bo. Jo no aniré per el tema del que se porte vostè, el puro que li ha pegat a l'oposició en el que si ho portem o no ho portem reclamem, si quan ho portem se queixem i quan no ho portem també se queixem. Jo el que sí que me queixem moltes vegades és de que vostè es plena la boca de la participació de l'oposició, però realment quan l'oposició intenta participar en algo
se tanquen les portes. Quan un no té majoria absoluta, se li plena la boca de dir les coses, però moltes vegades se li tanca la participació a l'oposició. De totes maneres, vegem bé la proposta i la votarem a favor. Moltes gràcies. Per acabar, senyor regidor. Sí, yo muchas gracias y yo acepto la crítica constructiva en este caso del Partido Popular. Es decir, pues creo que en ese sentido siempre todo es mejorable, pero hoy la propuesta que traemos aquí se hace con esa intención. Es decir, estamos hablando de un diagnóstico, porque es cierto que cuando salió la noticia, pues mucha gente, pues en estos momentos incluso había concejales que a lo mejor ni podían estar sabiendo que el ayuntamiento tiene suelo público con el cual se puede estar gestionando, porque incluso había gente que decía, no, si el suelo es el que está en La Vega, no, en La Vega ya no es suelo público, ese suelo ya fue en su momento enajenado y ese es un modelo de gestión que es el que estaba planteando el señor Juan Fuster, es decir, realizar una licitación y ya pues un ente privado que sea el que gestione y te puedes encontrar con que luego esa gestión se dilate en el tiempo. Hay muchas maneras de gestionar, yo entiendo que usted aboga claramente porque sea el sector privado quien resuelva esas necesidades, pero también hay grupos, en este caso como es Esquerra Unida, que entiende la obligación del urbanismo como una función pública y ponerla al servicio, en este caso, del interés general. Y el interés general solamente se resuelve y se proporciona desde una gestión pública, en unos derechos fundamentales como es el derecho a una vivienda digna, señor Juan Fuster. Por tanto, nosotros discrepamos claramente de su modelo de gestión, pero nosotros hemos traído aquí toda la información para que sea una decisión, en este caso del consistorio. Buscamos realmente el compromiso de todos los grupos políticos en que esto sea realmente una bandera, porque la reunión que tuvimos en su caso con el director general de Vivienda nos planteaba el privilegio que tenía Silla de disponer de ese suelo público en estos momentos para poder, de alguna manera, tener herramientas para cubrir necesidades básicas, como es el derecho a la vivienda, y ese es el objetivo que nosotros tenemos. Por tanto, esa es la propuesta que traemos y nosotros, sin más, pues agradecemos también todas las intervenciones. Muchas gracias, señor regidor. Yo sí que quería hacer un chico de comentario al respecto y es sobre algo que se ha comentado someramente y creo que es muy importante. Está claro que duro así, li dona més força, tots som partícips i tots en un futur podrem dir que estàvem en eixa votació i per això s'ha fet el que es tenia que fer. El que sí que demana és altura de mires, altura de mires a tots els grups polítics, a tots els polítics, perquè això és molt golós. I crear falses expectatives i falses esperances als veïns i veïnes de Silla és mal. Per tant, és de veres que això es pot publicar, però quan es publica, que es publica en serietat. Que no es diga que anem a construir ni 500, ni 600, ni 700 viviendes, perquè la gent, a l'endemà de publicar-ho, en l'Ajuntament teníem tres persones dient on ens podíem apuntar. Per tant, el que vos demana a tots i a totes és altura de mires i ser seriosos. Ser seriosos i quan se comuniquen les coses, comunicar-les bé. Vots a favor? Moltes gràcies per unanimitat. Abstenció del senyor d'Espanya 2000? Perdone vostè. 4.10. Adhesió a la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Mos adherim? Vale. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Abstencions? Disculpe vostè, creia que havia votat a favor. Disculpe. Bé, jo crec que la 4.11 i 4.12, si vos pareix bé, que és del mateix àmbit, podíem votar-la juntes, bueno, per separat, però que al final la podien debatir si s'ha de debatir, que no crec que n'hi hagi ningú tipus de debat, que és el reconeixement a la policia local del sol·licitud de creu al mèrit policial en distintiu roig, i la 4.12... Senyor Navarro, què li passa? Que bo. M'estranyava que se quedara, dic, en sèrio. Vale. Ah, clar, que ja li passa una vegada, recorde. La 4.12, meritòria actuació policial i col·laboració ciutadana, reconeixement dels mèrits. Bé, això no és el de sempre, d'acord?
Els policies fan una sèrie de tasques en les quals són meritòries alguna d'elles i el cap de la policia fa un informe i nosaltres així refrendem si estem d'acord o no a demanar eixes medalles. Vots a favor de la primera? Vots a favor de la moció? De la segon? Tots per unanimitat? Aprovem les dos? Vale. Se n'anem al 4.13, que és la moció del grup municipal Els Verds. Eliminar la partida de tirar arrossegament... Si me permetís, sí, per sí, una sí, qüestió d'ordre, directament. Nosaltres presentàvem la moció que era retirar la partida i afegir-la a l'increment de benestar animal. S'ha aprovat per part que coincidim amb la proposta del govern, per tant nosaltres retirem la nostra al considerar que ja està aprovada. Moltes gràcies, senyor regidor. És de veres que vostè l'ha votat a favor, per tant va en la mateixa línia. Esteu d'acord, no?, que la retire el senyor regidor. ¿Vale? Bueno, és que jo cada dia soc més democràtic. 4.14. Proposta usuaris Rodalies Renfe Adif per a la millora de les infraestructures i serveis. Bé, sabem vostès que varen rebre una sèrie de firmes per part del veïnat, l'escrit els ha arribat a vostès, calcula que s'ha donat recolzament i elevar-ho a la competència que correspon i ja està. Votem tots a favor, elevem la proposta del veïnat, d'acord? Vale, per unanimitat. Després tenim assumptes no inclosos a tratar, no en tenim cap, i plecs i preguntes... Sí, senyor Fuster. No, jo sol és per una menció que ha fet el senyor mestre, pues, volia, en relació als resultats de les eleccions generals, volia felicitar als que han sigut els guanyadors, en aquest cas el Partit Socialista, i volia felicitar també al partit Vox per la seva irrupció en eixa força. Estem molt contents. I dir-li al senyor mestre que vostès no han frenat res, al revés. El que estan fent és que la gent cada vegada estigui més enfadada i que irrompisquen partits com a Vox en eixa força de 24 diputats a la primera de canvi. Simplement volia... Això són precs i preguntes. Precs i preguntes. Jo no vaig... De veres que avui és el dia que tanca la paraeta. No vaig a fer d'ací ningú tipus de debat... Moltes gràcies per les felicitacions del part del grup socialista i enhorabona per lo de Vox. Alguna pregunta? Sí, senyor Fuster. Sí, volia preguntar respecte al tema de fumigar, arriba ja el calor, ja van apareguent mosquits, garrapates, algun veí ja m'ha comentat que el gos l'ha passejat i en seguida li havia botat una garrapata, si tenen ja preparat algun tema de fumigar, i d'evitar només arribi el calor que pugui afectar. Això com a pregunta, i l'únic li volia ensenyar, ja que ho ha dit que ho havia mirat, aquestes són les mocions que ha presentat el grup Ciudadanos en Silla. Este és el que n'ha presentat, i això són les votacions. El verd és el que han estat d'acord i el roig és el que han votat en contra. I res, això, per ensenyar-ho, com ja ho ha dit i la tenia, pues li l'ensenyé. Moltes gràcies. No havia quedat en Ivan, vostè? Havia quedat en ell, no? El que li paga un sopareta, Ivan. Algun prec o pregunta? Perdone, lo del fumigació, efectivament, és un pla que n'hi ha i és, cronogràficament, és tots els anys igual. Si de veres, si s'adelanta per el tema climatològic, que la veritat és que ens està fent estragos en tot dia, pues que ho comuniqui el veí, anirem a tractar la parcel·la, i això, el que siga. Però que el programa està fet tots els anys exactament igual. Alguna cosa més? Si anem a sopar? Molt bona nit a tots i a totes. Perdonen vostès que demà hi giren el diari. Algú del públic vol dir alguna cosa? No? Vale, molt bona nit.